encara que tanquem els ulls Els reptes del món no desapareixen. Podem ignorá-los ou O ativá-los. activar-nos i posar tota la nostra energia, E el o nostre nostre talento, e o nostre compromisso, en buscar solucions. Amb l'energia ho hem fet així. demonstrando que podemos generá-la i consumir-la d'una manera més respectuosa, responsável I sostenible. Però encara podem però anar encara podem anar e més lluny. Perquè si estem avançant cap a un nou model energètic que s'implica amb el nostre planeta, També podem impulsar una transformació social que respecti els drets de totes les persones que hi vivim. que o futuro ha de ser ecologicamente sostenible Ara defensem també un futur socialment just per tots i totes. e todas. aquest sector ja ha demostrat que és capaç de canviar les regles del joc. És moment de tornar a fer-ho. Activa la inclusió. Turn inclusion on.